Benvinguts de nou als Cacs de Cafè. Avui estem molt contents perquè ens ha vingut a visitar en Josep Serra. Moltes gràcies. Gràcies a tu per convidar-me. Potser no necessito presentació perquè molts el coneixeu, però Josep Serra, a part del jugador d'escacs, és president del Club d'Escacs d'Irunde i també ets el coordinador del programa Escacs i Escola. Exactament. Doncs en Josep ens parlarà de tot això en aquesta entrevista. Molt bé. Sí, és a dir, vaig començar a jugar a escacs ja fa uns quants anys, devia ser sobre els 60 i pic, perquè la meva mare me'n va ensenyar quan jo era petit, i llavors de mica en mica vaig anar jugant. Quan estudiava a Barcelona, agafàvem el tren a Girona per anar a la Universitat de Barcelona i en el tren jugava amb un company de classe i curiosament jugàvem sense tauler. I per tant ens passàvem molt bé. Llavors, quan vam acabar els estudis i la carrera i tot això, vam tornar a Girona i llavors vaig començar a anar a jugar amb el Doble 7, que era un club que hi havia fa uns anys, a l'acabada de la dècada dels 70, del segle passat. I per tant vaig començar jugant amb el Doble 7, que fèiem algun torneig en la seu del Doble 7 i també anàvem a jugar algun torneig que feia el Girona, que estava allà al casino. I per tant vaig anar jugant amb el Doble 7 fins que el Doble 7 va desaparèixer. I després vaig anar a jugar amb el Santa Eugènia, que el Santa Eugènia també era, diguéssim, no un filial, però per entendre'ns, molt lligat amb el Figueres. Llavors, hi havia un club d'escacs també, que era el Sant Narcís, i llavors uns quants vam dir, ostres, doncs anem a fer un club nou, perquè el Sant Narcís també va desaparèixer de cop i volta, i llavors vam dir, anem a crear un club nou i vam crear el Gerunda, i llavors ja vaig anar al Gerunda i encara hi soc. Sí, és a dir, m'agrada jugar perquè, per una banda, com a prevenció de l'Alzheimer va bé. I això s'han fet estudis al respecte i tal, que ja en parlarem després. I llavors és un joc que m'agrada i per tant, si una cosa t'agrada, doncs val la pena practicar-la. També m'agrada fer classes, és a dir, una vegada jubilat, doncs llavors ara faig classes, de fet, el dimarts, el dimecres, el dijous, i també un programa de ràdio, com ja saps, que és català, serem el dilluns. Per tant, és una activitat que m'agrada. I també, com a coordinador del projecte Escacs a l'Escola, que en parlarem després, si et sembla, faig classes per formar en els docents, tant de primària com de secundària. I trobo que és interessant jugar als escacs, perquè per a la part, també una part social, és a dir, coneixes gent, parles amb gent, vull dir que està bé. I jo ho recomano. No, a veure, una cosa és tenir un compte i l'altra cosa és adaptar-s'hi. És diferent. Tenint en compte, sí, per exemple, jo tinc alumnes i coneguts que fem partides amb el chess.com, amb el Chess, tot això, no? I he vist una qüestió que fa certa gràcia, i és això, quan jugues presencialment, el tauler és horitzontal. Quan jugues amb l'ordinador, el tauler és vertical. I ostres, hi ha gent que s'atabala amb això, diu, oi, jo estic acostumat amb el vertical i quan jugo amb horitzontal ho veig diferent. Per tant, esclar, també val la pena com una adaptació a circumstàncies diferents. Per tant, jo crec que és interessant, diguéssim, no rebutjar tota la part informàtica, tota la part tècnica, diguéssim. Hi ha moltes coses relacionades amb matemàtiques i els escacs. Per exemple, el tema del tauler, és a dir, que són les coordenades del pla, A, B, C, D, E, F, G, H, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i les caselles, per exemple, el color de les caselles. És a dir, hi ha un estudi de Saurin Berry, que és un matemàtic de Sud-amèrica, que va fer, i és que això també ho fem a l'aula, quan formem els docents perquè també ho facin a l'aula, que
de quin color són les casilles. No? És a dir, tenim alguna relació per saber si B4 és blanc o negre, per exemple. I esclar, dius, home, sí, esclar, si t'hi fixes, veuràs que quan és senar, i és a dir, el número 1, 3, 5, 7, si la lletra també és senar, la casella és negra. Per exemple, A1 és negre, no? A3 és negre. Però, esclar, això és curiós, no? Senar és negre, parell, és a dir, si és parell senar o senar parell, és blanca. Que, de fet, és dels mateixos signes de la multiplicació. Més per més i menys per menys és més, i més per menys i menys per més és menys. Per tant, parell és negre, senar és negre, parell senar és blanca, senar parell és blanca. Per tant, qüestions d'aquest tipus existeixen i sobretot també de geometria. És a dir, quan fem moviment de les peces, interseccions, paral·lelisme, tot això, que també és interessant. I, per exemple, una altra cosa que també em fa gràcia és el valor de les peces. És a dir, el peó 1 punt, el fil i el cavall 3 punts, la torre 5 i la dama 9. Llavors pots dir, podríem agafar dues peces de manera que el valor total de les dues peces sigui equivalent al valor de la dama? I és, a veure, mirem. Si tots són senars, si sumem dos senars, què surt? Si sumem dos senars surt un parell, per tant, no ens donarà mai 9. Per exemple, per tant, hi ha molts detalls, t'han explicat tot el però que n'hi ha molts, per tant... La línia recta no és el més curt entre els punts. Això mateix, exactament, per exemple. Vull dir que hi ha coses molt interessants. Sí. No hem d'oblidar el fet d'estar en una divisió alta, però sobretot hem de fer la promoció. És a dir, és més important la promoció que l'altra. Per què? Perquè com més promocionem, més bons jugadors i jugadores tindrem i per tant més possibilitats d'anar cap amunt. I la prova és que ara tenim nens que estan pujant d'una manera que està molt bé, que estem molt contents, però és que val la pena. Per això és que fem classes el dilluns, el dimarts, el dimecres, el dijous i el divendres. I per tant, això val la pena, no? Perquè d'aquesta manera. I una altra cosa és el potenciar els escacs femenins, és a dir, nenes i dones que juguin, i això ens costa molt. Costa, que és allò que a vegades dic. S'entén que al segle passat doncs les dones juguessin menys als escacs. Per què? Perquè jugava escacs en els bars i era mal vist que la dona anés al bar. En canvi, a l'edat mitjana jugaven més escacs les dones, perquè jugava escacs en els castells. I qui havia, bàsicament, als castells? Els homes anaven a lluitar i les dones estaven en els castells netejant i rentant i cuinant i tot això. I, per tant, hi jugaven, és curiós. Per tant, ostres, a veure si podem. Que, de fet, el nombre de fitxes federatives de fa un parell d'anys, abans de la pandèmia, del 8%, eren dones, i ara és el 9%. Per tant, hem pujat un 1%, que és poc. Però hem d'anar pujant a veure si aconseguim. Per tant, per una banda hi ha el tema de la formació, que per mi és important, i per l'altra hi ha el tema d'això, d'estar. Però esclar, com més siguem, més equips podem fer i per tant, més, per exemple, aquest any, aquesta temporada, tenim l'A, que està a primera divisió, el B, que està a segona divisió, i llavors tenim el C, el D, l'E, l'F i el G. I per tant, tenim bastants equips. I està bé, cada diumenge doncs, són 40 i pico de jugadors que juguen i per tant dius, molt bé, si això continuem, podem continuar d'aquesta manera. I l'altre és relacionar-se també amb associacions del barri on estem. És a dir, per què? Perquè és una manera també d'expandir tot el tema dels escacs. I per altra banda hi ha el tema de les escoles també del voltant, que també val la pena tenir-nos present. Vull dir que hi ha un detall que és curiós, i és que en el centre cívic on estem va arribar un moment que ens vam posar d'acord i vam posar les copes que quan vam estar en divisió d'honor a l'entrada. I per tant, quan tu passes pel carrer, les veus. Doncs és que hi ha hagut uns quants que al veure han dit, ostres, aquí se juga escacs. I per tant, dius, ostres, també seria interessant, no? Poden, diguéssim, divulgar-te una mica com a club, existim i estem a tal lloc.
Per tant, totes aquestes coses jo crec que s'han de fer. Per altra banda, també, és clar, el contacte amb l'Ajuntament, amb la Diputació, amb el Consell Comarcal, és a dir, una mica cert a veure allà on vas sense exigir res, Però sí que sàpiguen que els escacs existeixen a Girona. A Girona hi ha 2 clubs, nosaltres i el Santa Eugènia. Doncs que ara tenim una relació molt cordial i per tant molt bé, però llavors val la pena, doncs com dic que t'has dit, va, vinga, anem a potenciar els escacs com a tals, Ara hi ha un aspecte que és posar jocs d'escacs a les places, per exemple. Això vam estar a Ginebra i vam veure una plaça on hi havia la tira de jocs d'escacs en una plaça, a terra, però escacs gegants, amb unes peces gegants. És que vaig preguntar, dic, escolta, i les peces ja les heu posat, eren 9:45 del matí, i diu, sí, no les hem posat, no, sempre hi són. Esclar, i penses, ostres, les podríem posar aquí i serien l'endemà. Per tant, també cal una mentalització, diguem, en el sentit que si ho fessin, doncs hem de mentalitzar la població que s'han de guardar perquè s'han de fer servir per a jugar, però no per... Però vull dir que tot aquest aspecte és important anar-lo mantinguent i anar-lo ampliant a la mesura del possible. No, el secret és això que deia abans, és a dir, esclar, les classes que fem, doncs, ostres, que si venen, cap problema. Que a vegades què passa també, que esclar, cobrem una mica, però no hem de fer un curs i tal, Dir, doncs, si un està amb problemes amb això, doncs vinga, va, posem-nos d'acord, que és un altre aspecte a tenir en compte. I llavors, l'altre també és el fet que hi hagi tornejos, i per tant fem tornejos de tant, fem tornejos per nens i nenes, per grans, però ara, últimament, barrejats també. Per què? Perquè val la pena que els nens també s'acostumin a jugar amb gent gran i la gent gran també s'acostumi. Perquè, tal com es diu a vegades, els escacs és l'únic esport que un nen de 8 anys pot guanyar amb un de 80, o al revés, un de 80 pot guanyar amb un de 8 anys. Això amb el futbol, amb el bàsquet, tot això no, però en els escacs és possible. Per tant, és una cosa que val la pena de potenciar i de fer-ho valdre i tot això. Igual que, per exemple, també tenim relació amb l'Associació de Multicapacitats de Girona i, per tant, esclar, jo sempre recordo una partida que vam fer amb el president de l'associació, que sé que haurà anat això, però que, esclar, va jugar amb un nen i a la partida hi havia altres pares i altres nens i nenes que ho miraven, perquè era tot un espectacle, i va acabar guanyant. L'Isaac va acabar guanyant i, esclar, li vaig preguntar, i què, Isaac, com has vist la partida? Que tots em va dir, però sí, ja sé que... I la resposta va ser, sí, he vist que ell posava totes les peces a la dreta i vaig pensar, va, jo les posaré a l'esquerra. Les vaig posar a l'esquerra, vaig començar a atacar i mira, per tant, esclar, els escacs són oberts a tothom. No només, perquè a vegades hi ha qui diu, els escacs per gent intel·ligent són molt complicats. I jo dic, home, no, mira'm a mi. No, bé, per què? Perquè tenim promoció i, per tant, quan un club té nens i nenes que estan pujant i que estan progressant, té futur. És una de les coses dels escacs, aprendre dels errors. I jo sempre ho dic, això, és bo. Jo sempre pregunto a un company, dic, què has fet? He perdut. Dic, i per què has perdut? És que avui tenia molt mal dia. Dic, home, però per què has perdut? Dic, per què vols saber per què he perdut? Dic, sí, perquè vull que el diumenge que ve perdis d'una altra manera. I clar, per què? Perquè dels errors n'hem d'aprendre i, per tant, un error pots fer, però em dic, aquell no, fer un altre, que això va bé en els escacs i a la vida. L'escola neix d'un conveni, perquè des de la federació volien fer, quan jo estava a la federació, volien fer els escacs a l'escola. Llavors vam acabar fent un conveni amb el Departament d'Ensenyament, en aquell moment ara és el Departament d'Educació, però la federació, el Departament d'Educació d'ara,
i també amb la Universitat de Girona i la Universitat de Lleida. I després, i ara actualment, hi ha la Universitat de Girona, la Universitat de Lleida i també la Roving de Xip, la Universitat de Tarragona. Per tant, hi ha les 3 universitats, la federació i el Departament d'Educació. Llavors, què fem amb això? L'objectiu és formar els docents per tal que introdueixin els escacs a l'escola com una eina transversal. És a dir, té coses també de matemàtiques, de llengua també, perquè tot el llenguatge d'escacs que els hi diguem en català, en castellà i en anglès. Que fins i tot el que dèiem abans, de la part informàtica. Clar, si un alumne no sap en anglès com es diuen, irà i veurà una R i dirà, han mogut el rei. No, han mogut el rei. Clar, per què? Perquè en anglès la R és ru, de torre. És interessant el llenguatge. També coses de geografia. Per exemple, quan parlem del campió del món, doncs d'on és? D'on és? És de Noruega. Doncs jo, on està Noruega? On que parlant que era de Cuba, jo d'estar a Cuba. Coses d'aquest tipus. O qüestions del llenguatge. Per exemple, la gent diu l'alfil. No, és l'alfil. Llavors, per què es diu alfil? Doncs, esclar, això també és interessant d'explicar. Perquè era quan els escacs neixen cap a la Índia, quan passen per Iran, allà feien servir elefants. I l'elefant es diu pil, en llenguatge d'allà. I quan això passa per tot el nord d'Àfrica, en la llengua àrab, la T no hi és, el llenguatge àrab. I llavors substitueixen la P per la F, i en lloc de pil en diuen fil. I llavors quan entra a Europa, que entra per Andalusia, esclar, què passa sempre? Per exemple, l'Alhambra, es posa l'article able a davant, i d'aquí ve el nom de l'alfil. I clar, tothom diu Alhambra, doncs en dies alfil. Ningú diu Alhambra. No? Alfil, no. Per tant, el fil. I és curiós perquè a Espanya tothom diu l'alfil. I a canvi a Catalunya la majoria de gent diu l'alfil. És curiós, no? Per tant, això també expliquem coses d'aquest tipus. I per tant, els formem. I hi ha uns cursos, de manera que escacs 2, escacs 2, escacs 3, que són cursos que fa el Departament d'Educació, que en els docents els serveix també fer punts com a formació, perquè és una formació reglada. I l'1, el 2 i el 3 sempre són el mateix, de manera que si un fa escacs 1, cal que torni a fer escacs 1. Però després hi ha un altre curs que és el més escacs, que aquest el més escacs cada any és diferent. Per què? Perquè s'actualitzen coses. Llavors el de més escacs sí que no hi ha cap problema que un docent cada any faci el de més escacs. Llavors això ho aplica a l'aula. I a la vegada el Departament d'Educació va fer la possibilitat que una escola ho agafés com un projecte d'innovació. I per tant hi ha escoles com tenen, i per tant això també els dona uns certs avantatges com a escola. I per tant va bé, això va bé. I això també és interessant des del punt de vista que dèiem abans, nens i nenes. I per tant, a veure si això... El que passa que abans vam començar nosaltres el 2012 i ara la formació ha baixat bastant des de la pandèmia cap aquí. Per què? Perquè els docents tenen molts cursos de formació que els obliguen a fer des del departament i per tant encara no tenen més disponibilitat i per tant costa. Ara esperem que també hi ha intervingut la pel·lícula que és El Gambit de Dames, que aquella pel·lícula també ha anat bé, no? I a partir d'aquí també hi ha hagut dones que s'hi han apuntat. Jo sé això, no? A partir de la pel·lícula i del llibre i tot això. Que una mica el projecte és aquest. I també va bé que hi hagi a les universitats, com ja ens explicaran. Doncs me preguntes com porto això de conviure amb un escaquista. Doncs bé, no? Al principi cada un té la seva vida. Evidentment, ell està molt involucrat en aquest projecte i ens hem de posar d'acord per trobar espais comuns a vegades, però bé. Fa goig veure com hi gaudeix ell, o sigui que bé. Bé, jo enllaçaré una mica amb el que ja he comentat sobre el projecte d'escacs a l'escola.
Aquell any 12-13 va haver-hi un grup de persones que ens vam reunir una mica amb aquesta idea de vincular els escacs a l'escola i d'ahir poder-los introduir. I això va anar caminant i es va aconseguir aquest conveni amb el Departament d'Educació. Llavors, des de la federació, que és el que ella ha explicat, estan encarregats de la formació. I des de la universitat vam seguir treballant. Érem un grup de persones molt divers, perquè vam començar siguent, hi havia gent des d'economia, matemàtiques, física, educació, psicologia, però llavors ens vam obrir, també han entrat mestres, professors de secundària, per tant, som tot un conjunt de persones interessades en introduir els escacs a l'escola que han anat treballant. I l'any 2015, o sigui, imagina't, des del 2013 fins al 2015, el Consell de Govern de la Universitat de Girona va aprovar aquest és un conservatori d'escacs i educació com un nou centre, un nou conservatori de recerca. Què fem? Doncs bé, donar suport al projecte d'escacs a l'escola. Aquesta va ser la nostra primera funció. I anem a donar suport en aquest projecte. Com? Acompanyant els professors, els mestres, els docents. Ells feien formació i nosaltres intentàvem acompanyar-los. I també, com que era un centre de recerca, doncs intentàvem fer una recerca. I vam començar ja el primer any a fer una recerca amb les 12 primeres escoles que estaven apuntades en formació. Clar, era molt curtet això, Per tant, aquesta estona vam tornar a repetir un parell d'anys més tard i de moment estàvem enfocats en si el fet de fer escacs a l'escola milloraven en matèries, d'alguna manera, en matemàtiques o en lectura, i ens vam enfocar aquí. I realment els resultats van ser sorprenents. Van millorar en aspectes de matemàtiques, van millorar en aspectes lingüístics, fins i tot de fluïdesa lectora, cosa que ens va deixar sorpresos. I com que van passar també un qüestionari a mestres i professors, vam detectar coses que encara a nosaltres ens van entusiasmar més, Ells deien, els nens i nenes molt més motivats, els nens i nenes amb més respecte pels companys, més silenci a les aules, més ordres. És fantàstic, Més capacitat de relacionar-se entre ells i de comunicar-se. Per tant, això vam traslladar al Departament d'Ensenyament, ara d'Educació, els resultats que tenia aquest projecte i vam seguir endavant. Llavors, per acompanyar els professors, què fem? Fem una jornada anual, que està segur que si ens hi han apuntat moltíssima gent, ara aquest any ha fet la 10ª, el mes d'octubre. Quin és l'objectiu? Sempre hem comptat amb un ponent que pogués aportar una visió global o general pels escacs i conèixer també d'altres territoris. Va venir el Leandro García, ha vingut la Lorena García de Canàries, la Miguel Monreal d'Aragó, la Zuaga d'Andalusia, en Pons dels Balears. Hem intentat fer tot un recorregut, i menteixo, n'hem fet 10. I aquí, a part d'aquesta ponència primera, fem intercanvi d'experiències. I és que els mestres sempre ens han dit que els hi va molt bé, perquè, esclar, capten moltes maneres diferents de fer i capten moltes idees per introduir a l'escola. Aquesta jornada l'hem fet 100. I en pandèmia, què vam fer? Com no pot ser, que ara deixem aquí penjat això. Però llavors ho vam fer online. I vam fer 4 sessions online. I, clar, no tens la presencialitat, però vam arribar molta més gent, que se'ns connectava gent de tot Sud-amèrica, vull dir, sí, i vam poder comptar amb ponents internacionals, com el que ja ha comentat el Jauregui Berri d'Argentina, el matemàtic, Jauregui Ferro d'Uruguai, l'Adriana Salazar, dedicada a infantil, que és a dir, m'hi mateixo, Però van estar bé aquestes 4 sessions online. A més, què fem? Doncs bé, mirem d'estar oberts i hem fet algun taller puntual. L'any passat vam començar una idea nova que anava molt bé, que n'hi diguem la Fira dels Escacs Educatius. Ara la repetirem. L'any passat va ser la primera edició i van participar 3 escoles. I la gràcia és, ells van treballar com tallers en les escoles durant unes setmanes. I després, intercanviant-se a les 3 escoles, els nens i nenes, els mateixos nens i nenes explicaven aquest taller en els altres nens i nenes d'altres escoles. Bé, va funcionar perfecte. I preguntant-los, què és el que us ha agradat més? Poder explicar-ho a aquells, veure com els costava el meu repte. Va ser una experiència molt, molt interessant. I pensem tornar a fer aquest any, a veure si podem repetir un parell de cops més. I bé, ja hem assistit a congressos quan ens ho han demanat, si eren virtuals hem anat virtuals, hem anat a la FIDE, hem anat fent. Ara mateix tenim pendent un congrés que irem els 2, perquè ell irà per part dels escacs, el projecte Escacs a l'escola, presentar una ponència, i jo iré per part de l'observatori, perquè la directora actual no pot anar-hi per motius personals,
a presentar l'observatori una mica i, sobretot, doncs, alguna experiència d'aquestes educatives. En resum, seria això en què ens dediquem.